S'acosta el mes de desembre i, per tant, s'acosten les típiques festes de Nadal i de Reis Mags. Molt bona vesprada. Et saludem un dia més des de l'Hotel RH Bairén, així en la platja de Gandia, que, com veuen, ja té la seva decoració de Nadal instal·lada per a rebre els seus clients. Veuen l'arbre de Nadal? Doncs no anem a parlar de l'arbre de Nadal. Anem a parlar del Belém. I per què? Perquè és un element molt típic, un element molt nostre també, i perquè este pròxim cap de setmana s'inaugura, el diumenge, a les 12 del migdia, una visita obligada en arribar al mes de desembre, com és l'espectacular exposició que organitza l'Associació Belenista de Gandia. Este diumenge obrin les portes de la seva exposició, que estarà instal·lada fins al 5 de gener, amb qüestions interessants, com una visita de la mà d'una contacontes. Venen així, al racó del magasí de Telesafor, a contar-nos o parlem del Belém de l'Associació Belenista de Gandia. Doncs ja ho teniu tot preparat per a parlar de l'assumpte que els acabem d'introduir així en el test de magazín a Telesafor. S'acosta el mes de desembre, s'acosta les festes de Nadal, s'acosta les festes de Reis, el canvi d'any. Això suposa un comboi diferent, molt especial. I entre els diferents escenaris que comporta aquesta festa, hi ha un escenari que es duu a parlar de la Casa de Cultura Marquès de González de Quirós. Allí, l'Associació Belenista de Gandia, des de ja fa molts anys, instal·la una espectacular exposició amb Belems, que enguany per segona vegada té novetats per a fer-ho, si cal, més atractiu. Per a parlar de tota aquesta qüestió, com es planteja enguany aquest espai de l'Associació Belenista de Gandia a la Casa de Cultura de la Ciutat Ducal, hem convidat al programa d'avui el que era fins fa poc el president de l'Associació Belenista de Gandia, Juan Francisco Jiménez. Juan Francisco, bona vesprada. Bona vesprada. Ex-president, ho ha dit bé, no? Ex, de moment, ex, perquè em tocava descansar un poc, ja portava 8 anys i aquest any, l'any que ve, hi ha eleccions i veurem a veure què passa. 8 anys, 2 legislatures polítiques com a president, però suposo que haurà disfrutat, no? Sí, han disfrutat, han tingut les nostres cabretxos, però dins del que cap, sí. Això passa a les millors famílies. N'hi ha moments que són molt que no es borren a la vida, m'entens? Però que n'hi ha anys que ho han passat un poc mal. Farem un poc el balanç d'aquests 8 anys i del que ens falta pocs dies ja per a que sigui realitat. També s'acompanya una experta en contacontes, Fanny Pérez. Fanny, bona vesprada. Hola, bona vesprada. Bueno, Fanny, des de fa 2 anys ja formes part d'aquesta família de l'Associació Belenista per a donar un toc diferent i fresc, podríem dir. Dis-me un poc la idea. Sí, em van collir fa 2 anys. Ja feia temps que havíem parlat, Francisco i jo, de fer alguna moguda així més infantil per als xiquets, perquè els xiquets volen visitar el Belén, és una activitat que s'encanta, però moltes vegades arriben, el veuen, però no s'entenen molt bé dels artesans, de tot el treball que hi ha, de totes les peces que tenen fetes, perquè a més són, això, tenen perspectiva, pots fijar-te en un punt i allà al final n'hi ha un home que està en un corderet. Aleshores, és un contacontes molt divertit i s'encanta. Doncs aniràs contant-nos un poc com es planteja aquesta visita guiada de la teva mà com a contaconte i també per a donar-nos detalls d'aquesta edició de l'exposició espectacular en la Casa de Cultura, Miguel Ferreiro, que és també membre de l'Associació Belenista de Gandia. Miguel, bona vesprada. Bueno, tot preparat. Esteu encara, no?, muntant el Belén? Sí, estem encara acabant peces, tenim encara tot amb estar, com passa sempre, a última hora vist tot. Claro, ja anem a començar a muntar ja a partir d'avui, comencem a muntar, perquè ja estem a dilluns i és precís muntar. Clar, estem ja en la recta final. Aquesta setmana n'hi ha que muntar o acabar-ho, perquè el dia 1 fem el pregó i el 2 ja n'hi haurem, entonces anem locos com sempre. Locos, sempre. Però al final tot ix, encara que sigui a última hora, però tot ix. Tot això passa el mateix, a última hora, però arriba l'hora d'inaugurar i queda tot muntat. Així és. Ja ho ha dit Miguel, l'1 de desembre, el pròxim dissabte, inauguració oficial, no, inauguració no, serà el pregó, comencem per parts. El dissabte 1 de desembre serà el pregó, a quina hora, qui serà l'encarregat de fer aquest pregó? El pregó el farem en el Palau, en el Saló d'Actes del Col·legi del Palau, i el pregoner, o sigui, me'n recordo jo bé del nom, que no me'n recordo molt bé,
Podem mirar la Xulla, no passa res, sí, que jo la tinc així sempre. Jo és que no me'n recordo molt el nom. És el José Luis Mirabet, el director del Palau. Ah, el superior de la companyia de jesuïtes del Palau serà l'encarregat de fer el pregó. Quina és la idea del pregó? Quin és el contingut del pregó? El pregó és, com dir-te jo... Fer una crida... Una crida és una reflexió a el que anem a fer del Nadal. Per nosaltres n'hi ha pregons que han estat molt guapets, o sigui, la majoria ho han fet tots molt bé. N'hi ha alguns que t'han omplit més que altres. M'entens? Això ja va a qüestió de les persones. Serà un moment especial, suposo. Està obert a totes les persones que vulguin assistir? A tot el públic. Tot el públic que vulgui vindre i que capi dins de la sala. Sí. I si no, doncs ens quedarem de peu alguns. Com se sol dir, està completar a foro, no? Sí. Correcte, sí, sí. Correcte. Això el dissabte 1 de desembre, sí. El pròxim dissabte. I després, pel que fa a l'exposició... Sí, però m'ho ha deixat l'hora, a les 9 de la nit. A les 9 de la nit. A les 9 de la nit. I la inauguració serà el diumenge a les 12 del migdia. Diumenge dia 2. Exacte, el dia 2. Perquè com fem una cosa en un lloc i l'altra a l'altra, perquè la gent no es perga o que n'hi ha molta gent, no, acabem el pregó i au, doncs ho fem així en dos dies. És la primera vegada que feu la distribució en dos dies? No, ha hagut... S'ha donat altres ocasions. Ha hagut alguns anys que l'han fet així. Ens venia bé per coses, perquè a lo millor encara ens faltava algun remat del Belén i pel matí han anat a acabar-ho, m'entens? Però sí, moltes vegades han fet uns quants anys les dues coses. Un dia el pregó i un altre dia la inauguració. És que passa que antigament, antes de fer-ho, perquè en la Casa de la Marquesa fa 7 anys, bueno, 6 anys i un any cert que ho farem allí, l'exposició del Belén. Antigament ho fèiem en el local que trobàvem per ahir gran. I que alguna bona persona ens el deixava. Entonces, claro, en el local que feien l'exposició no podien fer el pregó. Entonces, sempre buscàvem algun puesto, o bé el Beato, o bé el Palacio, o la Colegiata, o ens deixàvem per poder fer el pregó. Però, claro, ara, des que ho fem tot en la Casa de la Marquesa, era més còmode per nosaltres i per tot el món. Perquè fas un artic, una cosa, després l'altra seguida. Sí. Ara, en guany no ha pogut ser, doncs han tingut que partir l'altra volta i farem en dos actes també. Però suposo que encantats. Sí, sí, sí. Del saló d'actes del col·legi. Sí, sí, encantats. Ja l'han fet allí diversos anys. I allí va ser el primer any que el meu amic em va enganxar a mi en l'associació. Perquè van fer, és una anècdota, però serà una anècdota també que acabi jo en el Palau. M'entens? Perquè va començar i on acaba. Acaba la legislatura de president, perquè allí va ser, en aquell entonces teníem a Pepa Frau d'alcaldessa i va ser que el meu amic es va llevar la insígnia i Pepa me la va ficar. Sí, va ser quan em van enganxar a mi. Però no estava de socio, estava de camarero. Estava de camarero. Perquè jo... Tu t'olies alguna cosa o no tenies idea? No, res. Jo estava servint allí i de repent li va donar la insígnia, es coneix que ho van parlar, i va vindre i em van enganxar la insígnia. Des d'aquell entorn em van enganxar en l'associació, vaig començar, jo no sabia la profunditat, i ells van començar, i mira, ara sóc l'arme mater, com aquell que diu. No, però encantat de la vida, ha sigut, suposo, molts moments especials. Ara farem un poc el balanç d'aquesta evolució, però clar, en aquest cas, Fanny, és el segon any que tu vas aportar aquest toc de contacontes per apropar, i com has dit, que la gent disfrute i vega els detalls, que moltes vegades en una visita de forma anònima no caem. Esos detalls és un repte difícil, o molta responsabilitat, perquè estem parlant d'una exposició ja tradicional, que la gent sol anar, és donar-li aquest punt perquè disfruten encara més i fer arribar al detall. Sí, sí, a més no pots imaginar-te els xiquets quan arriben allí perquè és espectacular. L'any passat també vam estrenar l'escena del port d'Alejandria, val? I hi havia molts xiquets que sabien lo de la torre d'Alejandria i tu ho entenéis, però és molt divertit perquè contem la història. Vam fer lo que és un guió teatral de com està muntat el Belén, no? Aleshores també és lo que jo el vaig comentar, hi ha molta gent que a lo millor són col·legis que són religiosos i els interessa molt, i després n'hi ha molta gent que ve i no els interessa realment el punt religiós. Aleshores han fet un contacontes en el que contem tots els artesans que hi havia abans, en el port d'Alejandria hi ha... Sí, les faenes que hi havia, com es pescava, tinc una xarxa d'arrastre, tire 4 gambes ahir, ensenyo els xiquets perquè això està prohibit.
I ells pregunten molt i després suen molt perquè hi ha una escena on està l'anunciació que hi ha molts borreguets i moltes borreguetes estan parint en aquest moment. I de vegades juguem a veure si sabeu quants borreguets n'hi ha i sempre es confundixen perquè ja el dic, estan parint en aquest moment i no ho veuen. I ells sí que es fiquen en tots els detalls, ells es queden mirant i allà hi ha una paloma, allà no sé què. És molt divertit i a més aprenen molt. Vull dir, que s'ensenyen, per exemple, jo ja es rep dins de la Casa de la Marquesa com si fos una figureta de Belén. Jo vaig totalment vestida i porto una àmfora. Aleshores, jo el que dic és que tenen que saber de quina escena ha caigut. I quan acaben el Belén, clar, jo t'explicaré, l'escena on està la font, les xiquetes i les dones, era l'únic lloc on podien anar a por, ara soles. Sempre anaven en un germà o en un home. Aleshores, quan jo vaig en ell, jo sempre dic, a veure, d'on aniria una xica? I jo ho conte, les xicotes no podien eixir al carrer, anaven sempre en un germà. I clar, és molt graciós perquè quan isc sempre ho diuen, ah, si de la fuente, des que de la fuente. És molt, molt, molt bonic, així que es queden molt, molt, molt a gust. Sí. Com va sorgir aquesta idea d'afegir ese contacontes de l'exposició? Pues, entre Miguel i jo va ser un dia que estàvem comentant, tenim que fer un canvi o algo, i Fanny la coneixíem, bueno, la coneixia jo, més Miguel apenas la vas presentar, me se va ocurrir un poc, vas parlar amb Fanny, van estar un dia xerrant i mira, va eixir la idea i vam provar. I així en l'acte ha eixit perfecte, jo crec que sí. Xiquets es queden encantats. Clar, perquè parlem, l'exposició, el que és la vostra exposició en la Casa de Cultura, que recordem s'inaugura este pròxim diumenge pel matí a les 12 del migdia, és tot un que es complementa, són diferents escenes de la història. Sí, es comença a Nazaret, Jerusalem, o sigui, va tot per escenes i tot està enombrat, perquè l'any passat van ficar uns cartellers perquè venia gent a veure el Belém, no, és que no saben, el niño, el naixement no està, com no està el naixement en un Belém, per favor. I se mos va ocorrir fer uns cartellets. No el veus, pues te l'indiquem en un carteller. I este any han fet un xicotes reformes, van, sobretot la cortina de baix, han fet un de madera en el nom gravat i anirà davant perquè la gent es fixi un poc més. I aquestes escenes són les mateixes any rere any o aneu adaptant-les, aneu millorant, aneu canviant o modificant alguna cosa? Les escenes sempre són les mateixes, perquè un Belém són escenes tradicionals de tota la vida. El que passa és que anem reformant l'ambient, el perímetre, les figures són les mateixes, canviem l'entorn, perquè no sigui sempre igual. Per exemple, una escena que ja han canviat és on està la serreria de Sant Josep, doncs estava d'una forma, l'empat d'una altra, dalt n'hi havia unes cases en llevar, anem modificant l'escena. Nazaret ha fet més adossats, que el meu company diu, són adossats, i no, són més, han fet més gran, m'entens? Han canviat unes quantes coses, a l'any que ve, si podem, pues, acabarem de reformar tot el resto del Belém, tens que anar reformant, perquè si no... es veu i la gent vol veure coses noves. Sí, renovar-se per a que mantingui l'atractiu i l'interès de la gent. I clar, jo no sé, Fanny, en aquest cas, vau parlar l'any passat, es van posar en contacte tu, vau xerrar, ell diuen, bueno, Fanny, com es fa aquest moment o aquesta gestió? Així tens aquestes escenes, busquen la vida o suposo que no seria així de no, dràstic, no? No, realment, ells tenien també una gravació que abans la posaven. Nosaltres teníem una gravació que vam fer ja fa, pues, quan es va fer la primera vegada el Belém, que antigament es ficava en el fondo, vam fer una gravació i sobre la gravació esa, que la fiquem en vez en quant, perquè se fiquen els pèls de gallina. Ah, una gravació que explica la història. Sí. La història, tota la història. Companyera de vosaltres, Mari Carmen Bertosa és la principal argonista... La gravadora que mos el va fer, sí. M'entens? Hi ha unes veus d'uns companys i tal, i te se fiquen els pèls de gallina, si la sents, te se fiquen els pèls de gallina. Per tant, aquesta gravació és un poc la base en la que tu després desenvolupes tota la... Sí, el que jo vaig fer és ells em van donar la gravació i vam fer com un guió, perquè allà estaven les escenes, val? Aleshores és el que jo el dic, que estan les escenes que són religioses, que està l'Anunciació de Maria, la serreria del Sueño de José, que... són les escenes de la Bíblia. I després el que vam afegir va ser tot això, com per exemple, ells tenen una caseta que està tota plena de catifes fora, pues jo el que porto ahí, que ho havia portat per mostrar-te, però bueno, són unes fitxes on explica com es feien les tintes, que es tenien que aixecar els bitxos, que de segon que color, quin bitxo eixia un color, i porta unes imatges per a jo documentar-ho també. I després hi passem al peixeter, perquè la gent no menjava carn, saps? Ells pregunten coses que se'n va
del guió realment religiós, sí. Però ja el dic per què, perquè n'hi ha molta gent que ve, doncs n'hi ha col·legis que són col·legis públics, que n'hi ha xiquets ara ja de tota varietat, sí. Aleshores els pares no s'interessa, o n'hi ha gent que diu, no, a veure, un Belén religioso catòlico, sí. Però en canvi si venen al col·le venen i s'encanta, i després van i ho conten als papis. Mm. A més també l'activitat va afegida un Belén, ells tenen uns Beléns en cartolina i els xiquets pinten un Belén allí que s'emporten a sa casa i donem també un bollo nadalenc, o sigui que passen tot el matí allí, venen, estan jugant, pinten i després ixen al pati de la Casa del Marquès, al jardí, i allí esmorzen. Fem una cosa, mentre jo ara ell em conta una coseta que li pregunte, vull que vagis a buscar el material, vale, que havies portat, perquè en este cas, Juan Francisco, tu has dit que eres expresident dos legislatures i estàvem parlant en ese, pues, recordant aquest moment en què Miguel va dir el pin per a tu. Ha sigut uns anys de satisfacció en què l'associació ha anat creixent, ha notat una evolució positiva, deixant un poc les ombres, ens quedem les llums, perquè ombres n'hi ha en tots els... sombres hi ha en tots els camins. Però suposo que ha sigut un treball constant per anar evolucionant. Sí, a banda de quan van començar a fer el primer any el Belén Gran, es va comentar, n'hi havia dues associacions i va ser quan ens van unir, que va ser una cosa també molt, molt bé pagant dia i per nosaltres també en si, m'entens? Perquè en vez d'haver dos érem una més gran i més unida, sí. M'entens? I va ser quan van agarrar ja el rumbo, van fer el Belén, després a l'altre any ja van fer més gran, fins al que n'hi ha avui en dia. I l'exposició s'inaugura el diumenge pròxim a les 12 del migdia i estarà fins al... El dia 5, dia que l'ha cabalgat a Reixos, hasta migdia, perquè per l'esperar, com estan venen els Reixos allà a la Marquesa, ja no podem obrir i nosaltres ja aprofitarem el dia següent per començar a desmuntar. I tot això, Miguel, es pot visitar en horari de la Casa de Cultura. L'horari, bueno, nosaltres tenim un horari especial que és de 10 i mitja... Arriba't un poc el micròfon que se senta bé. Nosaltres tenim 10 i mitja a 1 i mitja i de 5 i mitja a 8 i mitja laborables. I festiu, això de dilluns a divendres. Llavors dissabtes, diumenges i festius fem un horari que obrim un poc més tard, obrim a les 11, però tanquem a les 2. I per esperar obrim a les 6, però tanquem a les 9. Perfecte. Sempre perquè la gent el dia festiu o aquest dissabte deixa més tard. Sí. Entonces, tot costa més manejar-se, però quan una vegada el maneges ja... Doncs l'horari està allí, el tenim allí a la porta i també en els triptis que repartim per ahir, que informem el que fem, està l'horari de tot. Llavors tenim un horari especial durant 2 setmanes pel contacontes, pels col·legis, que obrim a les 9 i mitja fins a la 1 i mitja, perquè els col·legis per l'esperar no venen, clar, perquè ells venen a partir antes de les 5 i nosaltres hem d'anar a dinar i descansar. Sí. Entonces, aquestes 2 setmanes obrim 9 i mitja, 1 i mitja. I ara, Fanny no ho ha dit, però ho diré jo, es dona un avís, els col·legis ja ho saben. Però jo anava a fer la pregunta ara de com es plantejava o gestionava la visita. Bueno, Fanny ha fet unes circulars pels col·legis. Nosaltres també n'han fet una que serà així esta setmana mateixa. A part que fan i han enviat dos, nosaltres hem fet una altra que serà esta setmana, si no així ja, i serà avui dilluns o demà dimarts i serà... És perquè la gent faci un poc la demanda de que vol visitar. El que passa és que els demanem que no s'esperen l'última setmana, perquè resulta que tots volen vindre l'última setmana i tots el mateix dia. I no podem complir en tots. Després resulta que hi ha xiques que queden sense mor el Belém. Donem 2 setmanes, n'hi ha test per tots. Sí. Que per favor, els que s'encarreguen en els col·legis d'aquest tema, que ho diguin en prompte, que s'ho miren prompte i que vagin reservant, perquè no passi com l'any passat, que vagin als col·legis que no van poder veure el Belém. Clar. Es respon a la circular que ho ha enviat i ja es gestiona per a que Fanny reballi per a fer... Bueno, ja has portat així un poc el material, Fanny. He portat coses... Vull que comentes, si vols aguantar-li a Fanny... És molt curiós, per exemple, jo porto el que és la xarxa esta d'arrastre, jo tiro les gambetes en terra... i el que faig és tirar-ho damunt i arrastrar-ho. I jo el que pregunto és, perquè això està prohibit... Aquestes gambetes, no? Sí, aquestes gambetes que s'enganxen en seguida. Sí. Aleshores, els xiquets jo els deixo que juguen perquè ells entenen que quan tu arrastres la xarxa t'emportes tot, no? T'emportes les gambes. Ah. Aleshores, això ja no es pot fer i abans sí que es feia. En el Porto d'Alejandria, la imatge que tenim i els vaixells que hi ha allí duen aquestes xarxes. Per exemple, ells tampoc saben que abans... això són les veïnes d'un bou, abans això s'utilitzava per a líquid, igual que les àmfores. Jo sempre explico que les àmfores és el recipient més antic que hi ha al món.
O sigui, ara, per exemple, si troben, que és, sempre diuen, bueno, els barcos que s'encontren hundidos, pues els vaixells que estan afonats encara continuen havent allí oli i quan ho troben hi troben vi de l'any de la pera allí dins, perquè les àmfores tenen aquesta capacitat. I això també jo pues, ho vaig portar perquè ho han de saber. Després també expliquem com feien els pastors, com llevaven, esquilaven a les ovelles, sí. com se teje, com es fa, sí, sí. Val? Uh-huh. I com se ho guardaven les dones. I després el que jo t'ha dit, tinc moltes imatges, perquè per exemple ells tenen pues, la pastisseria o la panaderia. Val? Com uh-huh. es treballava? Pues, com la gent, el que feia era portava sacs de farina es tiraven, s'amassava tot a mà, o sigui, d'això tenim tots, mireu, així estan. Si ves passant-me, jo t'aguanté. Sí. Això ho tenim, això per exemple també és el que jo comento sempre, els vaixells, va? La forma d'exportació i d'importació, el que feia falta a Belén i el que exportava seda, exportava les àmfores, així les veuen, val? Aleshores treballem molt tot el que és la informació. Així tenim els pescadors, com es pescava, perquè les dones la seva feina és cosir les xarxes, elles triaven el peix, ells són els que anaven a pescar. Veus, així tenim una xarxa. Sí. Per ensenyar als xiquets com pescaven. I així n'ha tenim tots. Per exemple, la part del desert, que està molt xula, que a més ells tenen allí egipcis i n'hi ha lleons, que sí que es diuen, com és que hi ha lleons en el Belén? Doncs pues n'hi ha perquè quan va fugir la Verge Maria, va fugir a Egipte, n'hi ha a més una peça espectacular que es va costar un dineral, que justet és damunt d'un camell, n'hi ha pues, tot l'avió on està la Verge Maria, que anàvem fugint, però la Virgen Maria. I van arribar així. Aleshores jo el que explico és com viuen els nòmades, vale? Que en estiu necessiten posar-se això, que això és a més una pell de corder, perquè quan cau, aulla i plou, és impermeable. I després quan s'asseca, el poro deixa córrer l'aire. I és una pell especial. I tot això pues, està pues, documentat. Ells realment van donar el que era, el que jo t'he dit, el guionet, i després pues, mirar totes les casetes el que hi havia. Bueno, tenim una fideuà, que ho sapíeu també, allí tenim una que fan la fideuà i el cabanet. Hi ha una fideuà en el Belém? Sí, sí. Ja fa... Tres anys. Tres o quatre anys que tenim la fideuà. Va ser un toc fictici, no? Perquè suposo jo que l'època... La fideuà es va inventar a Gandia. Sí, res de... per això n'hi ha que donar nom perquè coneguin lo de... El toc local. Exacte. Sí. És un toc fora de lo que és el Belém, però que n'hi ha puestos que fiquen qualsevol cosa, nosaltres fiquem la fideuà, que és de Gandia. Clar. Una cosa, clar, escoltant-te i veient-te, Fanny, com explicaves, clar, això és per escolars. Sí, clar, és per escolars, però també puc dir-te... Per als adults, quan? Bueno, pues, la veritat és que... Ahí està el dilema. Sí, la veritat és que, mira, els xiquets els encanta. Els mestres, jo tinc que dir-te que l'any passat va ser la primera vegada que ho van fer i és veritat que els mestres estaven una miqueta aixina. Saben que van vindre col·les, es pareixia que era car, o sea, i tu saps que pan ara, qualsevol puesto, ara pues, paguen 3 euros o el que siga. Realment ells paguen el dibuix del Belén que s'emporten i no i el dolç, saps? I el dolcet i l'estar allí, sí. Però la visita dura quasi una hora, fem quasi una hora treballant en ells, val? Enguany, bueno, normalment també n'hi ha xiques que són molt menudes, que no arriben a vore-ho, pues arrimen molt allí, tenim una baraneta, una volta vam parlar de fer una passarel·leta també, però vull dir-te, està tot molt cuidat perquè els xiquets siga pues, una, com diria jo, pues, un event, no? Després se'n van a casa i li conten als pares, i també saps que és una tradició que així a la gent com nosaltres no hi ha dius, d'on voy a poner el Belén si no me cabe en casa? Sí. I els xiquets es moren per un Belén. Aleshores, convidem a la gent que continuï posant el Belén, que és una tradició nostra, i els xiquets quan arriben a casa volen, ja el dic, a lo millor no són religiosos, però sí que volen un Belén i un nacimiento i un borreguet. Sí. Saps? És una forma sí de continuar volen. La sí tradició. És una tradició i jo crec que cada vegada va més. Bueno, s'està acabat el temps, però així estem parlant del Belén de la Casa de la Marquesa, de la Casa de Cultura, però hem de dir que no és l'únic que munteu. Així mateixa estem en l'hotel RH Bairen de la platja de Gandia, així el passeig marítim, i així també munteu el Belém. Sí, així, este any serà el tercer any que montem el Belém. Fa tres anys van coincidir un dia allà en la Marquesa, en el director, en Vicent, i van estar fent les gestions i van fer una peça de 3 metres per 1,40. I l'any passat, quan van estar comentant, volia que el fèrem més gran. I
i ja s'ha fet més gran. S'ha fet més gran. Sap molt el que és interessant per al turisme i per això Vicent Frasquer, com a director de l'hotel RH Bairén, a la platja Gandia, sap que això és un element que atrau molt al turista, a la gent que ve ací a l'hotel. Sí, ara en Nadal la gent que vingui ací a l'hotel pues que vegi una cosa que és una cosa de nosaltres, el Belén és una cosa de nosaltres. Encara que també l'arbre i tal, però no n'hi ha que llevar el Belén de casa. Sí. I més en puestos que cap, ja clar, per supost. Sí. I també el de la Guàrdia Civil, el munteu? Sí, també. Fa 4 anys que el muntem. El primer any va ser el dia 5 o 6 de diciembre, tocàvem per telèfon i conforme vam poder, vam anar i el vam muntar. L'any següent ja el vam reformar un poquet, està més guapet, i a cada volta pues, anem arreglant-lo un poquet. Tot va ser idea del capità que no està allà, el que estava. Però bé, supon que enguany no em van dir que no el muntem, el muntarem igual. Sí. El muntarem igual. Este any, després ahir, em van tocar de la comissaria de policia també, que clar, el dia 12 d'octubre, quan van estar allí, que tinc molt agrair a la Guàrdia Civil, que ens van donar una placa en reconeixement als lo que li muntem el Belém, em va tocar que volien, si podia ser, i que ara aquestes fetges ja ho sé molt, però no podem dir que ara quan el tinguem, aquesta setmana quan tinguem ja el Belém muntat, anirem per l'any que ve a veure on el volen i li farem un nota també a la Policia Nacional. Se us acumula la faena. I a més, també estem ja a punt de posar ja el punt final en aquesta xerradeta. Tenim una benedicció també, ahir ja tradicional. Sí, el dia 24, el dia Nochebuena, en la col·legiata, els juniors de la col·legiata fan una bendició, bueno, per juniors i tot el públic en general que vulgui anar, sí. D'imatges del Niño Jesús. Ara, si una persona té un Niño Jesús i va portar un pastoret, el bendeixen igual. Sí. I després, quan s'acaba, es donen uns dolços als xiquets. Normalment són els de la comunió i els juniors, els que van. Això ho fem junt amb els juniors de la col·legiata, ja fa millor 7 o 8 anys que es va fer, perquè una de les membres nostres de la sessió estava allí en els juniors com a coordinadora, ara no està, perquè la xica s'ha casat, té família i ja no pot estar, però estava allí, entonces per mi d'allà es va començar perdona que també volia... Mos va estirar un poc. Però ja faig que ho fem i molt bé, la gent li agrada també. Bueno, veiem que l'Associació Belenista de Gandia està més viva que mai, aneu adaptant-se als nous temps, aneu afegint, com és el cas de la incorporació que aporta Fanny Pérez com a contacontes, aneu aportant novetats que fan aquesta renovació continua sent un atractiu i ara més en aquesta Casa de Cultura Marquès de González de Quirós, que ja a partir d'aquest cap de setmana es començarà a rebre visites i escolars, sobretot el professorat, que tinga molt en compte no perdre temps per a respondre a aquesta invitació que s'ha fet des de l'Associació Belenista de Gandia per a disfrutar, perquè així Fanny ens ha posat un poc en escena el que comenta ja, tenim ganes, ens agradaria poder assistir. Molt bé, posem el punt final a aquesta xerradeta. Moltes gràcies per vindre a aquest raconet del magazín de Telesport per a contar-nos i compartir amb nosaltres, perquè se vos veu satisfacció en el que feu. Sí, sí, és t'ompli. Quan està allí tu muntat i veus la gent, t'ompli molt. A mi m'ompli molt. I encantada de la vida de repetir i continuar. Sí, encantada. A mi m'agrada molt les xiquets i m'agrada molt parlar, tu ja ho saps també. Tinc que dir-te també que ve molta gent major perquè es despurna. Jo ja t'ho vaig dir, que això és que, clar, enganxa a totes les edats. Sí, l'any passat em van vindre de Benidorm també, uns inglesos que no sabien ni parlar en ells, però vull dir-te, és molt interessant i també és veritat que podria fer-se per a majors, perquè a la gent li encantaria perquè, ja dic, entra dins dels religiosos i els no religiosos, és història. Clar, és part de la nostra història. I això és possible perquè no fem més que començar tota aquesta història. Jo el que també vull dir és que estic molt content del Belém, no ja per muntar el Belém, sinó per les persones que venen a veure-lo. Perquè un any que ens va ocórrer agarrar una maquineta de comptar, van comptar quasi 40.000 persones en un any. 40.000. Quasi 40.000. Però comptant, i així que sempre te'n deixes algú. Van entrar quasi 40.000 persones. Jo crec que és l'exposició de Gandia que més gent va a veure. Pese a qui li pese. Quan diuen en Ràdio Gandia Ser, a qui corresponda. Molt bé. Juan Francisco, Fanny, Miguel, un plaer el que he dit. I moltes gràcies per acompanyar-nos així, compartir amb nosaltres aquesta alegria de treballar i per una tradició tan nostra com és el Belém, fer-ho públic i contar-ho a més els nous llenguatges com és el contacontes tan atractiu. Moltes gràcies. Gràcies a tu. Ja saben, no obliden, este cap de setmana, dissabte pel matí, el dia 1 de desembre, el pregó, pel matí no, per la nit,
i ja el diumenge pel matí a les 12 del migdia tenen aquesta inauguració en la Casa de la Marquesa d'aquesta cita ja tradicional quan arriba el mes de desembre. L'exposició espectacular de l'Associació Belenista de Gandia en la Casa de Cultura. D'això volíem parlar avui i d'això hem parlat en el test de magazine a Teresa Fort. Per aquesta part no res més. Moltes gràcies per la seva atenció i si tenen ganes de més, demà, així, a la mateixa hora. Adéu.